La setmana econòmica. Aquesta setmana ha vingut marcada per la crisi política del govern de la Generalitat. Un govern que ha decidit, d'alguna manera, entrar en un procés de desunió. Veurem on ens porta tot això, però el més dificultós o el més greu de la situació és que estem davant d'una situació econòmica plena d'incertesa. Tenim la inflació disparada amb pèrdua del poder adquisitiu. Tenim els costos energètics superelevats. Ens trobem davant d'un possible alentiment de l'economia i potencial recessió econòmica. Esperem que no. Però com deia molt bé el president de Pimec, Antoni Cañete, ara necessitem un govern fort, un govern cohesionat, un govern amb capacitat de diàleg. Necessitem que es prioritzin els pressupostos de la Generalitat de Catalunya pel 2023, que es prioritzi la seva aprovació. Estem parlant possiblement de 3.200 milions d'euros que pot tenir Catalunya per catalitzar, per endegar inversions. Tot això no es pot aturar. Pensem que a la cap i a la fi, què volem dels polítics? Doncs que prenguin solucions, que adoptin solucions, no que ens aportin problemes que hi ha totes les persones empresàries, totes les persones autònomes, la ciutadania en general, les persones tenen moltíssims problemes. El que volem és que ens aporteu solucions. Es parla molts cops de la desafecció política, fins i tot algun expert menciona que és la principal problemàtica de la política, aquesta desafecció que vivim. Però clar, ens trobem en una situació en què s'ho guanyen dia a dia amb aquestes declaracions, amb aquestes desunions, amb aquesta falta de focus. Sembla realment, jo us ho dic, sembla realment que visquin en un món irreal. Bé, com deia Winston Churchill, la democràcia és el pitjor sistema polític del món, amb excepció de tota la resta. Per tant, siguem el més demòcrates possibles i demanem responsabilitat al govern de la Generalitat davant d'una situació d'incertesa econòmica molt elevada. Gràcies.